I d'altra banda, un turista finlandès de 47 anys ha mort aquesta de matinada després de caure des d'un quart pis a uns apartaments de Santa Ponça. Després de les 4:15 de la matinada, un vigilant que fa feina en el complex turístic ha trobat el cos nu i sense vida de la víctima i ha avisat els serveis d'emergències. Segons les primeres investigacions, l'home no s'hauria trobat bé i hauria caigut. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec d'aquesta investigació.